En este vídeo anem a crear ja unes trajectòries sobre un plano de treball, sobre un work user. Doncs el primer que anem a fer és, en modelado, anem a insertar un tetraedro de 160 per 300 per 5 mil·límetres. El creem, tanquem, el podem moure, per exemple, així enmig, o també el podem modificar la posició, fijar posició, i el podem deixar, per exemple, a 300, per exemple. Anem a dir-li, anem a canviar-li el nom i li diguem base figures. Molt bé. A continuació anem a crear un altre tetraedro que serà un quadrat de 130 per 130 per 5 mil·límetres. El deixarem 5 mil·límetres més alt. Crear, sí, ojo, crear, cerrar, perquè resta confusió, això és crear. Crear, el trac fora i, el deixo ahí, tanque, i este, que li canvi el nom, serà un quadrat, i si el fijar posició, el puc ficar a 315, crec que estava, 315, i vaig a treure'l un poquet d'ací a 10. S'ha quedat així, un poquet elevat, perquè l'havia elevat 5 mil·límetres. Tancar, puc canviar-li el color, en modificar color, li fique, per exemple, groc. I finalment vaig a afegir un cilindre de diàmetre 140, d'altura també 5, i l'eleve 5 mil·límetres. Crear, el tinc així, que el trac va cap fora, me'l tire cap així, i tanque, i esta serà el cercle, i en posició fijar vaig a ficar-lo en 380, crec que eren, 380 i 225. Aplique, puc deixar-lo en 220, ahí, molt bé, tancar. I ja tinc això per a poder fer unes trajectòries. Li puc canviar el color al cercle, li fiquem un roig. A continuació, des d'ací de modelado anem a crear un grup de components que li direm, això li direm base, això si li canvia el nom, això li dic base, i al grup este vaig a dir-li base figures. I què faig? Agarre la base, agarre el cercle i el quadrat i es posi dins de base figures. De manera que es tinc tots així. Així, fixa't que l'origen el tinc així, m'interessaria fijar l'origen d'esta manera, fijar-lo així en el centre de la base, de manera que faig el següent. Botó dret, modificar, establecer origen local. I m'interessa, per exemple,
fijar-lo, que si és això, i m'interessa, per exemple, punxe així i m'interessa fijar-lo ahí. Ahí. I aplique. Tanque, de manera que tingui l'origen així. Arribats a aquest punt podríem inclús guardar això, guardar com a biblioteca, base figures, així en esta ruta. Si la guarde en un arxiu RSLib, la guarde, me l'ha ficat així en un candau que el puc ara desconnectar de la biblioteca, però el tinc, si me'n vaig a posició inicial, importar biblioteca, fixa't que així tinc, això és que has fet unes proves, però el tinc així ja en base figures per a poder-lo utilitzar en altres projectes o poder-lo passar a algun company. Això és interessant també. Bé, una vegada arribat a aquest punt, el que podem fer és gravar el Word de l'objecte de treball. Bé, doncs el que fem és punxem en Otros i creem un objecte de treball. Així li diguem el nom de Work Object Base, per exemple, i punxem així. Tenim el sistema de coordenades d'usuari, el Word Object d'usuari i l'objecte, que seria això, el user frame i l'object frame, que poden estar separats. Nosaltres, per no complicar-ho, anem a fer que el user frame i l'object frame estiguin al mateix lloc. De manera que el user me'n vinga així i li dic 3 puntos. 3 puntos, punxe així en el primer i tenint així les boletes seleccionades, punxe així. El segon punt el tindria en l'eix X, ahí, i el tercer punt en l'eix Y me n'aniria a l'eix Y i el tindria ahí. Si acepte i crear, ojo, no dir cerrar, crear, i tindríem el Word Object, però fixa't que no me l'ha fet molt bé, me l'ha desviat. Si vaig a tornar-lo a fer, me'n vinc així a Word Object Base, botó dret, i modificar objeto de trabajo. Me'n vinc així, 3 puntos, punxa així, i estic, no sé si es veu bé, ahí. Ahí tinc el primer punt. El segon punt en X el tindria així i el tercer punt en Y el tindria ahí. Accepte, aplique, tanque i ara sí que el tinc millor. Ja m'ha creat l'objecte, el user així. Si volguérem fer un object frame separat de l'user frame, què faríem? Se'n vindríem així, modificar objeto de trabajo i en coordenades d'objeto, ahí li donaríem unes coordenades. I el faríem, per exemple, sobre el quadrat, que no és el cas. Això és per si jo em manejar el quadrat des de la base. Jo puc tindre l'objectiu de l'user frame és que si jo manege la base, els punts vagin en companyia de la base. Però si manege el quadrat, si manejar el quadrat que els punts se n'anaren en companyia de l'object frame i de l'user frame. Però bueno, això és un poc més complicat. De moment ho deixem així, i bueno, ja estaríem en disposició de fer trajectòries. Bé, abans de fer les trajectòries és interessant fijar el Word Object a la base esta. Per a què? Per si es maneja la base, el plano de treball, el Word Object, vaja en la base. Fixem-se, fem això, botó dret sobre el Word Object, connectar a
base figures, que són el dibuix complet. Diu que si vull actualitzar la posició del WordObject li dic que no, perquè el WordObject vull que continuï estant així, d'esta manera li dic que no. Val. I què passa amb això? Fixem que si jo me'n vaig així i menege, fixa't que el WordObject base el tinc ahí, val? Si menege això, el WordObject se'n ve darrere. Val? Això és interessant. Bé, doncs ara ja podríem començar a fer els punts i la trajectòria. El primer que anem a fer és, està ben així, diguem, creem un punt, creem punts, punxem així i en les boletes seleccionades li diguem ixe punt, li diguem a l'altre cantó, li diguem a este cantonet i se'n venim així i li diguem ixe cantó. A veure, cuidao que no sé què ha fet. Vaig a tancar sense guardar. No sé què ha fet. No sé què m'ha fet. Vaig a tornar a provar. Crear punto. Estic així. Li dic ixe punt. En tinc uno. Li dic el segon. Li dic el tercer. I li dic el quart. 4 punts i crear. Molt bé. Ja tinc el target 10, el 20, el 30 i el 40. Correcte. Tanque i tinc estos 4 punts. Molt bé. Vaig a veure com arriba el robot d'ací, si li dic ver robot en posició, ver herramienta en posició puntero. Fixa't que el robot arribaria per baix i això no està bé. Entonces el que n'hi ha que fer és girar, modificar posició, girar en I 180 graus. 180 graus. Molt bé, i així ja m'arriba bé. Cerrar. Si jo així li dic ver robot en posició, veuré que efectivament el robot arriba bé. Què tinc que fer ara? Copiar la orientació relativa a Mundo. Copie i seleccione els 3 targets dels 3 punts, botó dret, aplicar posició de Mundo relativo. I correcte, ja estic tots. Si vinc així, tenint el robot en posició seleccionat, veig que el robot arriba a tots els punts correctament. Molt bé. Així també podria veure així en disseny, tinc això i puc veure mostrar envolvente de trabajo. Mostrar envolvente de trabajo, volumen 3D, veig si el robot m'arriba bé. Això ho podria haver fet abans de fijar els punts, veure si el robot arriba bé, perquè trobar-me la sorpresa de que intente crear uns punts que el robot no pot arribar. En aquest cas sí que arriba bé. Bueno, doncs tanque això. Molt bé. Me'n torno així i ara ja sí que podria crear una trajectòria que li dic quadrat i antes d'arrastrar els punts així vaig a dir-li que vaig a fer moves L en una velocitat de 200 i en un Z0 per a que arribi al punt exacte. M'agarra els 4 punts, els arrastre i ja estic així. Si jo això ho prove, veig que efectivament arriba bé. Si vull que tanqui el target 10, m'agarra el target 10 i l'arrastre. I així ja tancarà. Molt bé.
Què podria fer més? Podria fer un punt d'inici o de home, com vulgui dir-li. Per això me'n vaig a disseny i botó dret vaig a trasladar a posició inicial. Me'l fico així. Me'l fico així i vaig a guardar-me així. Vaig a guardar-me esta posició, per exemple, rote per així un poc, baixo un poquet més, el tire cap així al mig, baixo un poquet si vull. Per així, aquesta posició vaig a guardar-me-la, però en el Word Object 0, que recordem que està en la base, l'origen en la base. I així li dic programar posició. Li dic que sí, i fixa't que m'ha creat un target nou, un punt nou, així sobre el Word Object 0, que és conforme està el robot d'ara. Així li puc dir que és el inici, i aquest inici ara me'l puc tirar així, li puc dir que modifique la instrucció, edita la instrucció perquè sigui un MovJ, hi ha una velocitat de 1000 i faig el mateix perquè acabi. Edita la instrucció en 1000. Si prova això, molt bé. Interessant veure què passa si jo agarre això i ho moc, si moc la base. Si moc la base veuré que els punts s'arrastren en la base. Per què? Perquè jo havia fijat, recordem que havia fijat la base al Word Object. Des d'ací li havia dit en Word Object, botó dret, l'havia connectada a la base. D'ací, si jo menege, fixa't que jo he menejat això i ara si ho prove, doncs m'arriba bé. Doncs així, fins així arribaria este vídeo. Ara després en el segon vídeo veurem com fer el ràpid, com sincronitzar en ràpid.